En aquesta ocasió mos n'anam cap al Parc Natural de Llevant, a Artà, per fer una ruta no gaire llarga, però vaja, plena, curulla de patrimoni i de cultura. Mireu, començarem a l'Alqueria Vella de baix, passarem per l'Alqueria Vella de dalt, visitarem les cases del Verger, un taleot, sínies, pous, paisatge arreu. Què més en voleu? Ah, llegendes. I doncs resulta que aquí, en el Parc Natural de Llevant, en tenim dues de les que més m'agraden, que són les del Sostrando Citrat i en Baba Iosifà. Dues roques disforges, poderoses, lletges en el mateix temps, que guarden sengles llegendes molt relacionades entre si. Però no vos ne contaré res més, perquè el que heu de fer és això, posar-vos les botes, motxilla i preparats per gaudir d'un paisatge i d'un patrimoni literari i llegendari de primer ordre. Anem-hi!